Bon vespre. Com sabeu, ens trobem aquí concentrats i concentrades per mostrar el rebuig a aquesta llei que està a punt d'aprovar-se i que vol regular la interrupció voluntària de l'embaràs. Aquesta llei porta de nom Llei per la protecció de la vida del concebut i de la dona embarassada. Avui s'ha aprovat al Consell de Ministres i entrarà en vigor d'aquí uns mesos quan sigui aprovada pel Congrés i pel Senat. Aquesta llei és un atac i un retrocés als drets de reproductius o de salut sexual de les dones, ja que restringeix molt els supòsits en els quals es pot practicar una interrupció voluntària de l'embaràs. Concretament, té tres supòsits. El primer és per violació, és a dir, es pot interrompre l'embaràs si és fruit d'una violació. El segon és que es pot interrompre l'embaràs si compromet de manera greu, si suposa un risc greu per a la vida o per la salut física o psíquica de la mare. I el tercer supòsit és si hi ha una anomalia del fetus, però aquesta anomalia només es permet interrompre l'embaràs si aquesta anomalia és incompatible amb la vida del fetus. I per aquests dos últims supòsits cal dos informes de dos metges diferents, desvinculats de la dona, que avalin i que expliquin i que assegurin que hi ha un risc real perquè aquestes dones puguin avortar. Aleshores, considerem que és un retrocés, que és retrògrada, que aquesta llei surt del sector més espanyolista i ultraconservador de la set del PP, i no ens queda un altre que denunciar-ho, ja que recordem que el 97% de les interrupcions voluntàries de l'embaràs que es fan ara s'acullen al supòsit de danys psíquics per la mare, psicològics per la dona embarassada. I aquesta nova proposta realment restringeix molt l'accés en aquest supòsit. Per tant, això què suposarà? 1. Haver d'anar a l'estranger per avortar, si t'ho pots permetre. 2. Avortar aquí en clandestinitat, en unes situacions mèdiques i higièniques molt qüestionables. O 3. Dur endavant una maternitat no desitjada o una maternitat insostenible, amb totes les conseqüències que això porta a nivell econòmic i emocional. Per tot això, des del feminisme revolucionari, diem que aquesta reforma és un insult. És un insult que se'ns qüestioni la nostra capacitat de decidir sobre el nostre cos i és un atac flagrant als nostres drets de decisió i del nostre propi cos. Per tot això, volem ser les úniques responsables del nostre cos. Exigim un avortament lliure i gratuït i una educació sexual efectiva lliure de qualsevol moral religiosa o cristiana. Recordem que nosaltres parim, nosaltres decidim. Jo decideixo, jo desobeeixo. Avortament lliure i gratuït.